És el primer torneig de pàdel que organitzen aquí a Sant Joan les Fonts. Per què heu decidit fer-ho? Pues mira, per començar a promocionar una mica les pistes, vale? Des de juliol que les vam inaugurar, doncs volíem això, que es fes un torneig, que es condueixin a conèixer, i d'aquesta manera amb un torneig a la manera de que la gent la vegi i que vinguin. Quina ha sigut la resposta de la gent? Doncs molt bona. A part de que patíem molt per la pluja d'aquests dies, que l'hem tingut les pistes tapades per evitar això, que estiguessin plenes d'aigua, doncs han vingut fins a 45 parelles, si recordo malament. Aquestes parelles totes són femenines, totes o masculines o mixtes? No, hi ha una mica més de nois que de noies. Si em sembla, no recordo, 38 de nois i em sembla que 20 o 6 de noies. La durada del torneig quina és? Sí, al tenir dues pistes només fem dissabte tot noies i el diumenge farem els nois i comença des de les 9 del matí fins a passar de mitja tarda. A més de fer un torneig de pàdel en el que la gent se l'ho pot passar molt bé, hi ha uns sortejos. Sí, hem trobat molts col·laboradors, que per això us donarem moltes gràcies, i bueno, tenim des de material esportiu com pales, sabates, paleteros, bosses, sopars, lots d'embotits, moltes coses d'aquestes i mira, tothom estarà content perquè quasi tothom s'emportarà alguna cosa. Molt bé, repetireu l'any que ve? Esperem fer-ne durant l'any alguns més, o sigui, la idea és fer-ne un parell o tres a l'any, no molts perquè si no carregues molt, però sí, i això, aquestes dates són bastant bones. Doncs ara parla'ns una miqueta del pàdel, en què consisteix? El pàdel és un esport molt semblant al tenis, la pista un pèl més reduïda i tancada, i el que fa és això, és un esport amb més intel·ligència, no tan físic, i és fàcil de jugar. I la gent des del primer o segon dia ja sap jugar-hi, per això enganxa tant. És molt més fàcil, no necessites tant de físic, i clar, és divertit, tothom li ha enganxat i... I mira, ho demostrem així amb els partits i amb les lligues i tot el que es fa. I ara aquest torneig, això, primer fem una fase de grups, que tothom juga entre tots, dins del grup, i després, els que passin a la següent ronda, fem eliminatori directe fins a arribar a la final. En tema normes, és més fàcil o més complicat que el tenis? Exactament, quasi igual. Un pèl més complicat, perquè com que apareixen els vidres i apareix el robot, doncs hi ha aquesta dificultat, però tot l'altre, el sistema de puntuació, també és exactament igual. Be my love, I wanna be my love alive.